Vols vendre el teu pis a Barcelona? Ja tens les arres fetes i has posat data per la signatura davant de notari? Doncs frena, perquè potser a la teva festa s'hi han apuntat dos nous convidats que no estaves esperant, l'Ajuntament i la Generalitat. Saps que podrien tenir el dret de tanteig i retracte? Bàsicament, l'administració té dret a dir «Escolta, pel mateix preu i les mateixes condicions, te'l compro jo». Això seria el tanteig. I tu a callar i a canviar el nom de l'escriptura. Només s'aplica si el que ven és gran tenidor o si estàs venent un pis que s'ha executat per subhasta o per hipoteca. També l'administració tindria aquest dret si estàs venent un edifici sencer. I com funciona això? Doncs quan tu ja tens les condicions tancades i el comprador, has de comunicar-ho a l'administració i ells tenen 2 mesos per dir si executen el dret de tanteig o no. I atenció, perquè si no ho comuniques i fas la venda i ells després se n'adonen que ho fan, tindran el dret de retracte, que vol dir que tiren l'operació enrere perquè ells es queden l'habitatge per les mateixes condicions. Així que ja ho saps, abans de posar el cartell de venut, consulta'ns.